L'home que va perpetrar l'agressió a la protectora d'animals de Figueres ferint dos treballadors i tres gossos ha estat detingut aquest dilluns al matí. Després d'un intens dispositiu de cerca que va començar immediatament després dels fets, els agents de la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra, amb l'ajuda d'efectius de l'Àrea Regional de Recursos Operatius, l'ARRO, han aconseguit capturar-lo. Son inocentes, cuidado, cuidado! Segons fons municipals, l'autor de l'agressió seria una persona amb problemes mentals que viu com a ocupa en una masia propera a la protectora d'animals. L'home ha estat localitzat i detingut a 11:15 del matí en els terrenys d'una casa propera a les vies del tren. Els treballadors agredits, amb ferides lleus, van ser traslladats a l'hospital per rebre atenció mèdica, quan els gossos ferits han estat atesos per veterinaris i, malgrat les lesions, estan vius. L'alcalde de Figueres, Jordi Masquef, va confirmar a través d'un vídeo difós per xarxes socials que cap dels rumors que havien circulat sobre la situació era certa. En relació amb els animals, importantíssim també, no hi ha hagut cap mort, no hi ha hagut cap gos degollat, per tant les informacions que han arribat són totalment errònies i confuses. La realitat és que hi ha dos gossos ferits, un ferit lleu en la mandíbula i en una pota, que ha estat atès pels serveis veterinaris i es troba actualment en el mateix centre, i un altre ferit una mica més greu, amb cremades en el cos, que també ha rebut assistència sanitària i ha estat traslladat a Girona en un hospital veterinari. L'atenció de l'individu posa fi a l'angoixa generada per aquest incident i permetrà que es prenguin les mesures necessàries per garantir la seguretat dels treballadors i dels animals de la protectora.